Com s'han d'interpretar els trànsits de la Lluna al llarg d'un mes i com heu d'interpretar a la vostra carta les lunacions. És molt important que entengueu que la Lluna és un planeta rapidíssim, és un planeta que cada 2 dies i mig canvia de signe, per tant, els efectes que normalment té la Lluna en el nostre dia a dia és més un determinat to que en un moment donat genera, que no pas grans esdeveniments que provoquen grans canvis interns. És més, quan de cop al voltant d'una lunació noteu que hi ha hagut un catacrec important a la vostra vida, segurament el que estarà passant és que aquella lunació concretament el que ha fet és recolzar amb la informació que portava un trànsit gran que vosaltres ja teníeu. Per tant, quin grau d'importància té que la Lluna cada 2 dies i mig vagi canviant de signe, lluna nova, lluna plena? La veritat és que una mica ho heu de notar vosaltres. Jo us puc explicar el meu cas. O sigui, jo personalment els moviments de la Lluna no els noto tant més enllà d'un determinat to o una determinada predisposició que aquell dia noto amb més claredat. Per exemple, noto amb més claredat que els dies que la Lluna està en signes de foc em ve de gust moure'm. Em ve de gust anar al gimnàs, em ve de gust anar a fer una excursioneta, em ve de gust, o sigui, el sistema diu, ui, això m'encaixa. Noto també que els dies que la Lluna està en signes d'aigua estic més tova, estic més sensible, també m'és més fàcil connectar amb el que noto. Això també em passa. També he notat que quan la Lluna passa per la meva casa 12, agafo un to una mica més melancòlic, ¿vale? Això és el que jo he notat. Llavors, com que la Lluna és algo tan personal i també és algo tan fluctuant, crec que heu de ser capaces de tenir un calendari lunar, saber en cada moment, cada dia, la Lluna en quin signe està i veure què us provoca aquell signe. Serà molt important, per exemple, ho notareu amb més claredat, més que serà molt important, els moments en què la Lluna toqui algun arquetip de la vostra carta. Us poso un exemple d'això. Jo he notat, per exemple, que quan la Lluna toca el meu Mart, jo estic molt més irritable. Jo ja tinc la Lluna en aspecte amb Mart de manera natal, llavors quan la Lluna en trànsit toca el meu Mart, em noto que m'enfado amb més facilitat, que tinc menys paciència. Penseu que la Lluna és un arquetip que quan toca alguna cosa el que fa és permeabilitzar allò i donar-li un to emocional. Llavors és fàcil que d'alguna manera l'absorció de la informació d'aquell arquetip o el registre d'aquell arquetip passi més per les emocions. Per tant, hi ha alguna més fluctuant en l'expressió d'aquell arquetip. Tot això us ho explico perquè ha estat la meva experiència, ha estat l'experiència que he vist amb diverses persones del meu voltant i perquè us animo de tot cor a que entreu a mirar de quina manera vosaltres us afecten les lunacions. Si sou persones amb molta energia d'aigua a la carta, és més fàcil que noteu aquestes fluctuacions de la Lluna, perquè el registre que feu de la realitat ja és a través de l'element aigua, per tant, ja és a través de tota la part emocional. Si sou persones amb la Lluna cranc, llunes fortes, lluna domiciliada cranc, llunes angulars, lluna al mig cel, lluna a l'ascendent, tot això fa que sigueu més sensibles a la vostra pròpia activitat lunar i, per tant, als moviments que tingui la Lluna. Qualsevol planeta que en la nostra carta natal és fort, els moviments d'aquell planeta, les retrogradacions, els trànsits d'aquell planeta a la vostra pròpia carta sempre seran rellevants, perquè aquell arquetip per vosaltres és rellevant i aquella energia, si penseu en una ràdio, en la sintonització, aquella energia o aquella qualitat sintonitza amb una freqüència que vosaltres ja teniu molt forta. D'acord? Molt bé, dit això, us animo totes que mireu la vostra carta natal, que tingueu un calendari lunar al costat i que pugueu anar explorant, és molt important amb l'astrologia que exploreu, que pugueu anar explorant tots aquests moviments lunars, com us afecten a vosaltres especialment. Vinga, guapes, que passeu un gran dia.